Bon dia, nosaltres som del Col·legi Beata Francina i Naciré, ella és na Paula, jo sóc en Biel, i la nostra proposta és que Inca disposi d'una oferta de cinemes i llocs d'oci. El primer que vàrem fer per treballar la nostra proposta va ser pensar en grups els pros i els contres de tenir un centre d'oci i cinemes a Inca. De la feina que vàrem fer, com podeu veure, varen sortir molt més avantatges que inconvenients. Alguns dels avantatges més importants són: Inca és el centre de la comarca i la gent dels pobles ho tindria molt a prop. La gent tindria més interès en sortir. Ens estalviaríem el cost del transport. Es generaríem més llocs de feina. Els turistes podrien aprofitar aquests espais i deixarien beneficis. Els adolescents i joves d'Inca tindríem un lloc per quedar amb els amics, fent-ne de nous i desconnectaríem dels videojocs. Hi haurien espais adequats per nens i joves. Hi hauria una oferta de cultura molt rica i positiva per a tota la comunitat. Seria una opció d'entreteniment saludable pels joves almenys el cap de setmana. Per altra banda, hem distingit entre els desavantatges de no tenir cinemes i els possibles inconvenients per a l'Ajuntament que suposaria dur a terme transport. I els inconvenients per a l'Ajuntament tenint cinemes, en el moment desconeixíem si l'Ajuntament disposava de locals i espais per a la construcció. L'Ajuntament hauria de fer una gran inversió inicial per a la construcció d'aquests espais. Com veus, en aquest gràfic apreciem els percentatges de pros i contres i es veu clarament que hi ha més pros que contres. El següent pas que vàrem fer va ser sortir al carrer i entrevistar els ciutadans d'Inca. Aquí es poden veure alguns dels entrevistats, encara que en vàrem entrevistar molts més. Ara veureu les 3 preguntes que els vàrem fer i algunes de les seves respostes. La primera pregunta va ser: què en penseu que en Inca no hi hagi una oferta d'oci i cinemes com tenen altres ciutats similars? Algunes de les respostes: s'està convertint en una ciutat dormitori i hem de sortir d'Inca i els beneficis que podrien quedar al poble se'n van a altres llocs. El que pots gastar en el cine ho gastam en el cotxe o transport. Hem anat enrere perquè tot va evolucionant i Inca no està a l'altura en aquest aspecte de ser la ciutat que hauria de ser. La següent pregunta va ser: què ens suposaria els inques tenir a Inca un centre d'oci i cinemes? Varen respondre: vendria molta gent d'altres pobles dels voltants. El cap de setmana la gent voldria sortir per Inca i fer poble en lloc d'anar a altres llocs com fan. Afavoriria la convivència. Podrien gaudir de l'oci en família fent passejades. Joves i nens podrien gaudir dins del mateix poble. Nens que estan sempre pel carrer fent el que no haurien podrien entretenir-se amb els amics. Es generaria molt de llocs de feina i això ens enriquiria econòmicament i no ens haurien de desplaçar. I l'última pregunta: com era Inca abans quan hi havia cines? La gent coincidia en que teníem una oferta cultural i d'oci que ara no tenim. Hem tornat enrere. Antes podíem gaudir d'obres de teatre i concerts de prestigi. Teníem opció de triar entre diferents pel·lícules d'estrena per veure els cines que hi havia, que van arribar a ser 4. Després varen contactar amb un tècnic de l'Ajuntament per veure la viabilitat de la proposta i després de fer-li algunes preguntes varen rebre aquesta informació. Per part de l'Ajuntament actualment no hi ha espais o solars destinats a aquest fi. Fa uns anys va sortir a concurs un solar darrere el quarter per fer un complex en cinemes ja que els ciutadans ho demanaven, però no es va presentar ningú, suposant que cap empresa degués estar d'acord amb les condicions que hi havia. Sabem que està prevista la inauguració del teatre principal pel proper dijous bo. Com a novetat comptarà amb 2 sales, una més petita en grades correderes i un possible projector per a poder projectar documentals i pel·lícules. Per tant, després de tot això, les conclusions que han tingut de la nostra proposta han estat aquestes. Tots els ciutadans pensant que és necessari. Els joves necessiten un espai d'oci on trobar-se amb els amics i on poder desconnectar de les
de l'addicció i falta de socialització que implica l'ús abusiu de les noves tecnologies a casa. I encara que hi hagi un casal de joves, no s'ajusta el perfil de l'espai d'oci que nosaltres necessitam. Sembla que en aquests moments l'Ajuntament no disposa d'un lloc destinat a aquest fi, ja que ara s'ha destinat a altres projectes. Per tant, la nostra proposta seria un petit complex d'oci a Inca. Però abans volia fer un petit incís i dir que després que vengués el tècnic cercant informació, tinc una notícia on es xerra que Inca no tindria cap cinema durant aquesta legislatura. Sabem que el senyor Bala va considerar que el projecte era necessari i que es tornaria a plantejar, ja que correspon a una gran demanda social. Per això és que li volíem demanar que el tingui en compte i que sigui el projecte estrella de la pròxima legislatura. També hem vist a la notícia que hi va haver un primer concurs que va guanyar Multicine Sport Opí, però com que les condicions que hi havia no es podien complir, ho va deixar. Per tant, la proposta seria, primer, cercar un sòl accessible i amb possibilitat d'aparcament. Segon, que torni a sortir a concurs com fa uns anys, però intentar millorar les condicions o donar facilitat a les empreses interessades. Tercer, si és necessari, rebaixar les expectatives respecte a la intenció inicial del projecte anterior i centrar-se en uns mínims com podrien ser 4 o 5 sales de cinema, algun bar o restaurant i un saló recreatiu. Hem recollit algunes imatges i idees del que hi podria haver. Algun restaurant i almenys un bar on es pogués prendre algun refresc i jugar a jocs de taula. Jocs o saló recreatiu que disposi de futbolins, ping-pong, hoqueyer, bàsquet mini i altres màquines o jocs. Sala de cinemes on es pugui oferir menjar i beguda i s'hi projectin pel·lícules d'estrena cada setmana. Pensam que tot i que sembla molt complicat, si tothom posa de la seva part, és una proposta possible. Molt bona aquesta foto, feina en equip, sí senyors. Molt bé, bueno, jo vos anava escoltant i anava pensant, ara què els hi dic? Els hi diré això i llavors ja ho doieu. Heu fet, sou uns detectives, però de primera. Heu recercat moltíssima informació, heu trobat tota aquesta informació. Enhorabona, jo crec que vos ho heu currat moltíssim. Dir-vos que sí que, tal com vosaltres ho heu exposat, sí que hi ha hagut aquestes intencions i sí que s'ha intentat, però fins a dia d'avui, per uns motius i uns altres, no ha pogut ser possible. Per tant, el meu primer compromís és que mos heu proposat que sigui una proposta estrella per a la pròxima legislatura, per tant el meu compromís és que faré arribar aquesta proposta vostra a la resta de companys dels diferents partits polítics perquè si volen la puguin incloure com vosaltres demaneu. I evidentment també me puc comprometre amb vosaltres a que facem una gran reunió si això ho voleu proposar a la resta de responsables polítics, sense cap mena de dubte i sense cap problema, jo encantada. Després, una altra cosa que crec que estaria molt xula que se podria proposar és, a més ho heu inclòs a la vostra exposició, és que tal vegada hora de ver el teatre, que sempre serà una qüestió de tenir-ho abans, si això és una prioritat que heu detectat important per joves, podríem intentar parlar perquè sigui una proposta ferm dins la planificació que hi haurà del teatre. Podria haver una planificació de cinema de qualitat que inclogui determinats dies aquestes projeccions de cinema i crec que seria molt important que vos demanassin a vosaltres opinió de quin tipus de pel·lícula trobeu vosaltres que s'haurien de projectar o quins horaris o quins dies, totes les propostes que tingueu i a més crec que seria molt important perquè en tot cas, passàs el que passàs, serà sempre una opció que arribarà antes que no altres possibles opcions de cinema que puguin haver. Per tant, anem avançant durant aquestes passes perquè pugui ser una part dins del teatre, per exemple. I després, per altra banda, també se m'ha corregut
Penseu que també per part de l'àrea de joventut, com ho inclòs, i de l'àrea de participació, hi ha hagut moltes vegades propostes com a de cinema a l'estiu, com hi ha també a altres ciutats o altres municipis, i jo crec que això, si és una idea que trobeu que seria important i interessant fer-la perquè els joves acudeixin a altres llocs a veure pel·lícules i fer estones de companyerisme que no sigui jugant en els videojocs, podríem plantejar això. Potser si teniu idees, vos posam en contacte amb el regidor de joventut o amb el regidor de participació perquè digueu-los, escoltau, ja ho heu fet altres vegades, ens agradaria que ho tornássiu a fer perquè ens agrada molt l'opció dels cinemes. I per què no fer cinema a l'aire lliure i potser inclús compaginat abans amb àrees de jocs o de fer diferents iniciatives. Per tant, anem avançant amb aquestes propostes mentre se plantegin d'altres i siguin viables, d'acord? Teniu alguna rèplica? Bé, estem contents de les seves paraules. Només li volem demanar que si se torna a fer concurs, que les condicions de l'Ajuntament facin que hi hagi més empreses interessades i que es pugui fer front als requisits marcats. Pues jo me comprometo amb vosaltres a agafar totes aquestes demandes que me feis i fer-les arribar a la resta de l'equip de govern. Moltíssimes gràcies per la vostra proposta i enhorabona.